Ara només en queda la base, però aquesta torre, coneguda com la Torre Rodona, va servir fa molts anys per defensar Barcelona. Els inicis d'aquesta torre els hem de buscar a final del segle X. Precisament en aquests moments, amb les baralles que hi havia entre el món musulmà i el món cristià, el Mansur ve a Barcelona i arrasa Barcelona. A partir d'aquell moment es construeixen tot un seguit de torres de vigilància en els camins que conduïen a Barcelona. I aquesta és una de les torres que es van construir. La torre es va construir al costat d'un mas. Al segle XV aquest mas va passar a mans de la família Vinyals. Llavors el mas se l'anomenava Can Vinyals, de la Torre Rodona. A la façana una placa recorda l'origen de la masia. Aquests Vinyals van estar, diguéssim, emparentats amb Rafael de Casanova. En el setge de 1714, aquesta masia va aixuglugar durant uns dies en Rafael de Casanova, perquè eren parents. Llavors, per represàlies, diuen que després les tropes borbòniques la van incendiar i la van destruir. I després es va tornar a construir tal com la coneixem ara. A començaments del segle XX va passar a mans de la família Güell i als anys 70 la va adquirir el grup USA, que va construir l'Hotel Princesa Sofia just al costat. El grup es va comprometre també a conservar la masia i la torre, que ara són oficines. La masia de planta basilical és una de les tres que es conserven a les Corts, juntament amb Can Rosés i la del Barça, i són testimoni del seu passat rural.